Portem una estona que Déu-n'hi-do. Les vermelles és més... Iepa. Al ritme de la música començarem la ruta del Pozo Azul. Estem a la part nord de les Açores, a la zona de Ribeira Grande, i a veure què ens depara la ruta. Estem al poble de Xadinya, on comença la ruta, i agafem el camí. La ruta que m'havia descarregat de Wikiloc marcava de baixar per allà darrere, però la inclinació és molt forta. I aquí, que és un camí marcat amb ratlles grogues i vermelles, és més encara en caure. Doncs el camí no és tan abrupte, és un camí una miqueta més fàcil. Més et pots refrescar. Veus? Pots refrescar si vols. Ja hem travessat el riu. La pista deia que tenia que travessar el riu. Es passa a través d'un pont de fusta. Està a bastantes bones condicions. Falta alguna lleixa. I ara, ja que hem travessat, ara ja anem en direcció cap al Pozo Azul. I és un paratge maco. Aquest és el trillo, marcat amb les ratlles grogues, vermelles, del 5. Pozo Azul. Cap a baix. Si és el Pozo Azul, cap a baix. I a l'esquerra cap al Salto de Fariña. Per aquí, a la part de baix, se sent aigua. Directament no hi ha aigua a la poça, sí. Hem decidit agafar una drecera
que és d'un tros de carretera, perdó, un tros de camí de 200 metres que ens arriba fins a la carretera, i en principi serà més pla, llavors no tindrem que baixar i després tornar a pujar. Sí que tindrem que fer aquesta pujada, però almenys ens costarà menys de tornar i tindrem que caminar per la carretera, que a fi de comptes serà més pla i el terra més dur i ens evitarà relliscades. Bé, ara hem arribat aquí, un caminet més pla. També està marcat com groc i vermell, però és més pla, i pensava que era una carretera. Però és un camí veïnal, vaig a mirar els grups nous. La part groga deu ser la carretera, suposo, que és la missió que tenim d'arribar ara. Abans hem anat pel camí aquell que fa punxa i va cap a l'esquerra, i aquest és més suposo que serà més planer, no sé. Ara ens queda un trosset i ja hi serem al cotxe, que venen cotxes. Comencem la ruta de la Janela do Inferno. Anem esfonsats.